reivindicar els drets de totes aquelles persones amb orientacions sexuals o identitats de gènere que, siguem sincers, des d'un punt de vista tradicional, no són acceptades, no són l'estàndard. A més, les agressions transfòbiques i homofòbiques en els últims anys s'han anat repetint, hem tingut molts casos que han sigut molt virals i han hagut moltes associacions i entitats que intenten treballar perquè això tingui per fi un remei. Per això el que hem fet avui, hem convidat a una d'aquestes associacions del Camp de Tarragona i aquí a l'estudi m'acompanya Arnau Esteban Llobet, militant d'H2O LGTBI. Moltes gràcies per ser avui aquí. Hola, bona tarda. Gràcies per convidar-me. Per començar, com valoreu, no, aquesta jornada d'ahir del 28 de juny aquí a la nostra demarcació de Tarragona? Doncs ahir, pels carrers de Tarragona, vam gaudir d'un ambient molt, molt festiu. No? Va ser molt maco ajuntar-nos amb diferents entitats del territori per poder fer una plataforma conjunta, la plataforma 28J, en la qual doncs, portàvem mesos preparant aquest acte. I molt bona sintonia. Totes teníem sempre aquella por, aquella inquietud de vindrà gent, no vindrà gent, hi haurà convocatòria, no hi haurà convocatòria. I al final, doncs, déu-n'hi-do, els carrers van fer un passeig molt, molt maco que va acabar al balcó, que va acabar al passeig de les Palmeres i va ser molt, molt bonic. Suposo que al final la idea de tot això, quan tenim aquestes reivindicacions en les mans i aquestes lluites, el més important és fer pinya, no? El més important és fer pinya i com diem molt a H2O, teixir xarxa. Al final, el més important del col·lectiu LGTB és estar unides, formar part d'un grup, d'un col·lectiu i poder associar-nos i poder estar juntes. És molt senzill anar a Barcelona, anar a Madrid, anar a València, celebrar l'orgull, però al final el que importa és teixir xarxa territorial. És a dir, on estan els gais, les lesbianes, els bis, les trans d'aquí, del camp. Crec que ahir vam poder aconseguir connectar amb més gent del territori i arribar a més persones que no coneixíem. Al final, teixir xarxa i teixir xarxa amb moltes sensibilitats diferents, perquè al final, des de fa temps, parlava d'aquest dia com el dia de l'orgull gay. És més, alguns mitjans han titulat a través d'aquest nom, però realment, al final, n'hem de dir dia de l'orgull LGTBI perquè al final la presenta a una quantitat d'orientacions sexuals i també d'identitats de gènere molt variades, no?, aquests dies, ara mateix. Molta, molta diversitat i sobre això deixa'm dir, clar, si quan la gent diu orgull gay i després ho canvia cap a orgull LGTB, dona a entendre que primer va ser l'orgull gay, al principi de tot, de Stonewall, i després va ser l'orgull LGTB. I és mentida, perquè Stonewall, que són els primers aldarulls que hi va haver, ara fa ja 45 anys, crec que celebraven. Era el 59, no? Era, una cosa així. Correcte. Bueno, doncs el que passava allà, les persones que van començar els aldarulls no van ser els homes gais de Nova York. Qui va començar els aldarulls van ser dones transsexuals, racialitzades i que exercien el treball sexual dels suburbis de Nova York. Per tant, des de bon principi, des de bon origen, l'orgull té molta dinàmica transsexual, queer i racialitzada. I en aquests últims anys, parlem, jo què sé, dels últims 5 anys o de l'última dècada, com tu ho vegis, heu notat un canvi tant en el conjunt de les persones que s'inclourien dintre del col·lectiu i també per la societat en conjunt? Noteu algun canvi o penseu que estem en les mateixes? Bueno, una mica de canvi. Bueno, sempre fem la conya de que les gent heterosexuals s'estan en minoria, que cada vegada són menys. És més que res, la idea que volem reflectir és que cada vegada hi ha més diversitat i cada vegada més gent amb menys por de sortir de l'armari. Sortir de l'armari no només com a persona homosexual o bisexual, sinó també com a persona transsexual, que és una segona sortida de l'armari, no? I jo crec que cada vegada hi ha menys gent que està disposada a assumir aquesta rigidesa heterosexual, aquesta heteronorma que tanta mandra ens fa i que fa peresa i que ja cal superar, no només a nivell d'orientació, sinó no només a nivell d'actitud, no? Aquesta actitud supermasculina o aquesta actitud superfemenina ja no està tan ben vista. Cal superar moltes coses, però més enllà d'això i sense anar més lluny. Ahir coneixíem d'aquesta agressió homòfoba, per exemple, que es donava en una discoteca de Deltebre. I això és aquí. I aquest també és el pa de cada dia. Vull dir que de recorregut, tot i que s'hagi avançat, en queda molt encara per superar.
Sí, estem, o sigui, és com una falsa dicotomia, no? Molta, o sigui, per una banda sí que avancem moltíssim perquè la gent té menys por, però per altra banda doncs, també tenim el bàndol més reaccionari, més d'ultradreta, podríem dir, doncs, que causa estralls i que ens vol atemorir i que no vol que això passi. Doncs, en aquest cas de Deltebre, els dos assassinats a Oslo la setmana passada, el Samuel de la Corunya l'any passat, els assassinats de Bilbao en mans d'un assassí en sèrie, doncs, bueno, doncs són casos que els que es coneixen, clar, perquè tots els que no es denuncien, on van a parar. Uh-huh. Al final també te volia preguntar per aquest tema, per el tema de que no es denuncien, perquè ahir parlàvem a BX Ràdio amb la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Mont-roig del Camp, Mei Benach, que lamentava el fet de que si la gent que pateix una agressió, ja sigui verbal o oral, però per motius transfòbics o homofòbics, per exemple, si no ho denuncien, que ells, des de les institucions o des dels organismes que tenen que reaccionar, no hi poden fer res. És realment així? A veure, malauradament, o sigui, clar, quan ens fiquem en llenguatge jurídic estricte, doncs és així. Doncs, el llenguatge jurídic, la lògica judicial, ens diu que si no hi ha una denúncia, difícilment poden fer res les autoritats. Passa similar amb els temes feminismes, amb els feministes quan fan agressions masclistes. Clar, davant d'això, l'únic recurs que ens queda és la prevenció. La prevenció, l'educació, la pedagogia i avançar-se al crim, que és sempre l'escenari ideal i amb el qual cal treballar i amb el qual hi ha més feina a llarg termini. Uh-huh. Arnau, aleshores, quin hauria de ser el paper de l'administració? Tant de l'administració local com de l'administració supramunicipal, com ja en altes esferes, eh? No ho sé, ara em ve el cap, per exemple, en el marc d'aquest dia de l'orgull, o no només dia, eh? Podem arribar a dir setmana o més. Ara, pel cas que conec, el Consell Comarcal del Tarragonès impulsa una campanya en què, per exemple, s'hi puguin adherir comerços i que en els seus aparadors o les seves portes, a les vidrieres, puguin penjar un adhesiu aquests dies. Ha recomanat també el Consell Comarcal que s'allargui durant molt més per tal de explicar, fer veure que en aquell punt hi és benvingut o benvinguda qualsevol persona, pensi com pensi i sigui qui sigui. Però, clar, és una campanya i a nivell pràctic no sé com s'acaba traduint això. És a dir, els deures sobre paper els estem fent, però després a l'hora de materialitzar-ho, home... Clar, o sigui, les administracions de fer mirar, també. Fan i desfan una miqueta en funció de... Nosaltres sempre fem la conya, no?, que a partir de l'1 de juliol d'aquest divendres, quan s'acaba el mes de l'orgull, tothom treu les banderes dels logos i tornem a començar, no sigui cas que ens passem, que ens prenem de la ratlla amb els colors. Bueno, les administracions fan el que poden i al final el que sí que és molt correcte és que tota l'administració municipal, supramunicipal, contacti amb la gent, amb les entitats, amb les persones que formen aquell col·lectiu. No té res, no té sentit fer coses per nosaltres, però sense nosaltres. Llavors, en aquest sentit, no té sentit. Les enganxines dels comerços, home, evidentment, ens agrada veure que hi ha espais explícitament amigables amb el col·lectiu LGTB, el que es diu en anglès, no? LGTB friendly. De fet, moltes vegades, per exemple, quan moltes de nosaltres hem de marxar a estudiar o a treballar fora, que hem de compartir pis perquè el lloguer està molt car, clar, una de les condicions que posem sempre és sempre LGTB friendly, com hem d'especificar, sisplau, que a casa nostra volem estar còmodes, no? Doncs amb els comerços, d'una banda s'agraeix que sigui així, que com a mínim allà on vagi allò a ser atès, com a mínim tinc la garantia que no em jutjaran o que no em criticaran o que si passa alguna cosa estaran al meu costat. Com a mínim s'agraeix, sí. Ara que feia servir aquesta terminologia, no? Doncs que ens reflecteix també que estem davant de quelcom que potser en d'altres països van més avançats que en altres. Amb quins hauríem d'emmirallar en l'hora de precisament recórrer aquest camí en el que no ajuda gens, per exemple, que hi hagi segons quins parlamentaris, per exemple, amb segons quines mentalitats d'extrema dreta al Congrés o al Parlament? Bueno, mirallar-nos sempre està bé comparar-se o no comparar-se, però el millor mirall que podem trobar sempre és a nosaltres mateixos, no? Espanya fa uns anys ocupava la posició 2, el top 5 del rànquing de països positivament amigables amb el col·lectiu LGTB d'Europa i ara ha caigut fins a la 11a posició.
no ha caigut tant per un retrocés de drets, sinó per un estancament, no? Que no ha anat més enllà, que després del matrimoni igualitari, després de les polítiques que s'han anat implementant i que a poc, sí, almenys sobre el paper, sembla que existeix la igualtat, sobre el paper, doncs després d'això doncs ja no hi ha hagut res més. I la llei trans doncs topa amb aquesta gent, amb aquests parlamentaris que s'oposen a aquesta igualtat, que recordem, parlamentaris que no només venen de l'extrema dreta, també hi ha persones que són transexcloents, que neguen les realitats trans, que venen de molts cercles de l'esquerra, del progressisme. Uh-huh. Suposo que al final tot això és com sempre se diu, de que s'acaba a través de l'educació, a través d'explicant-ho, a través de, sobretot explicant-ho a les noves generacions, als més petits, que són com esponges, ho entenen molt més del que moltes vegades creiem, perquè creiem que és un tema molt complex, però quan agafes i els expliques, realment ells t'escolten i entenen, no?, el que els estàs explicant, però a la vegada també ens trobem amb aquestes reaccions, no? Amb reaccions de que quan intentes explicar aquests temes a certes persones joves i fins i tot quan es planteja la idea de portar això a les escoles, se critica com si fos adoctrinament. Realment, com es combat contra aquesta crítica de que, segons ells, això és adoctrinament? Buf, clar, és que l'educació sexual i de gènere és, que evidentment és un tema molt... No és un tema polèmic, és un tema que simplement no agrada ficar sobre la taula, perquè és un tema que ha d'existir per una bona salut. Si no hi ha aquest tema, no hi ha salut. No hi ha salut reproductiva, no hi ha salut sexual, no hi ha salut de fer servir preservatius, per exemple. I hi ha, com sempre, la por de la mateixa gent conservadora, dels mateixos, doncs, el feixisme, els més doncs, liberals, com vulguis dir-los, que s'hi oposen. A veure, per exemple, ahir a l'Orgull, abans d'ahir a Reus, hi havia moltes famílies amb criatures que els pares, mares, avis, àvies, explicaven als nens que, doncs mira, doncs és que un noi pot ser un noi, una noia pot ser una noia, pot ser que una persona s'identifiqui com a... o sigui una noia encara que el seu cos estigui associat a la masculinitat, etcètera, etcètera. I la infància ho entén perquè tenen una habilitat molt, molt bona, que és tenir una actitud comprensiva. O sigui, les criatures el que volen és aprendre i tenen unes esponges que, com has dit tu, volen aprendre i estan disposades a aprendre. La gent més gran ja es fa o potser més tartaruda o més reàcia als canvis i ja els costa una miqueta més de fer aquest exercici. Davant d'això, l'únic que podem dir és que cal tenir una actitud comprensiva i cal, quan escoltem algú parlar amb el LGTB, escoltar-lo, intentar-lo entendre, absorbir el missatge i, sobretot, no concebre amb dicotomies, no? Que la meva existència no invalida la teva ni viceversa, que podem coexistir. El col·lectiu LGTB, com que és divers, coexisteix en moltes realitats. Però el col·lectiu heterosexual només és una forma, només hi ha una norma. Per tant, doncs, se senten atacats perquè es pensen que la meva forma de ser diferent a la seva invalidarà la que ells tenen. Llavors, doncs, d'una actitud comprensiva és l'única forma que podem garantir la igualtat de LGTB. Per cert, Arnau, en això que assenyalaves ara, sí, les famílies expliquen, les famílies fan també aquesta pedagogia, la canalla ho entén. Vull pensar també que n'és conscient, però després, a l'hora de la veritat, moltes famílies diuen sí, jo ho explico, això és d'aquesta manera, però a casa meva no, eh? Que a mi no em toqui. Exacte, això també existeix. Sí, a mi... Sí, a veure... També diem que les famílies també surten a l'armari, no? O sigui, també si hem de pensar que és gent que ha rebut una educació, doncs, malauradament, doncs, per exemple, jo penso molt en la meva àvia, que en molts pocs anys ha fet molts canvis de mentalitat, no només en temes LGTB, també en temes d'igualtat, de feminisme, d'empoderament com a dona, i sempre la prenc com a referent perquè és una dona que va ser educada en el franquisme, amb la censura més existent possible, i encara així ha fet aquest canvi de mentalitat. No és fàcil per segons quines famílies fer i per segons quines persones fer aquest canvi. Per això no volem criticar a la persona que pensa que la gent LGTB, doncs, mira, doncs, tal. Critiquem la mentalitat intransigent, aquella que després d'escoltar-nos no vol saber res del col·lectiu LGTB. Les famílies que clar, tu imagina't, no? Doncs en un context, doncs, no sé, en un context més humil o diferent, on el món LGTB és desconegut, que de sobte doncs, un nen, nena de 16 anys, digui que és lesbiana. Clar, com explica el pare a la mare les típiques preguntes que es fan al mercat, al barri, la feina? Què el teu fill? Què gran que està? Què té nòvia? Com li va? Que guapa que és? Segur que lliga moltíssim. Clar, haver de com a pare o mare, haver d'ocultar aquesta, o no ocultar, o com ho encaro perquè tampoc es fiquin amb el meu fill per ser gay o per ser lesbiana o per ser bisexual, saps? Llavors, doncs,
els pares i les mares també passen per un procés de sortida, d'acceptació i d'acceptar que una vegada en una família hi ha una persona LGTB, tota la família, tot el nucli es converteix en LGTB. Déu-n'hi-do, molt de camí a recórrer, moltes coses que com a conjunt de societat hem d'entendre i moltes mentalitats que han de, que han de canviar. Totalment. No només per la gent de fora del col·lectiu, a nosaltres a dintre també ens agrada molt dir que ens agrada molt ser autocrítics, autoformatius, seguir creixent, perquè nosaltres mateixes des de dintre fa uns anys teníem unes coses que ara no diríem. Llavors això també és símptoma que estem creixent, que estem canviant i que estem fent-nos cada vegada més inclusives. Arnau, moltíssimes gràcies per compartir-ho avui amb tots nosaltres. Merci per convidar-me. Ho fem a posteriori, és a dir, no pròpiament el 28, però em recolzo amb allò que deies tot just fa un momentet, eh? Al final que els colors de la bandera de l'Arc de Sant Martí no cal que a final de mes desapareguin del perfil que tenim a les xarxes socials. I això ens incorporem també nosaltres, que més enllà de jornades com, per exemple, o de mesos com, per exemple, aquest mes de juny, tractem aquells assumptes que de vegades potser queden relegats a unes dates molt concretes. Per totalment. Tant, els deures, el repte que també és nostre, el del sí, mitjans sí, sí. De sobretot comunicació. Sobretot per saber que, a part del mes de l'orgull, hi ha altres dies que fan memòria i fan referència al col·lectiu LGTB, no? El 31 de març és el dia per la llibertat trans, també hi ha un dia per la llibertat lèsbica, també hi ha un dia contra les LGTB-fòbies, el 17 de maig. Vull dir que dies n'hi ha, dies per anar-nos recordant existeixen. I encara que no hi hagi dies, no cal excuses per reivindicar i per lluitar per la igualtat. Arnau Esteban, militant d'H2O, gràcies per compartir-ho amb tots nosaltres. Que vagi molt bé. Bona tarda. Gràcies, bona tarda.